Aquesta tarda començava el Drap Art, que és això que tenim aquí en aquests moments. I què és el Drap Art? Què és? El Drap Art és un festival que ha començat aquesta tarda i que es durarà fins diumenge que ve, dissabte i diumenge s'acaba, i en el qual s'exposen i es troben artistes que fan obres d'art amb materials reciclats. D'acord? Ja ho trobem una mica de tot, hem d'avisar... No, la sala no és gaire gran, per tant, si passeu pel centre és un moment, entreu al Centre de Cultura Contemporània, veureu diferents tipus, unes 25 escultures, entre pintures i altres coses que són difícils de qualificar. Això sí que ho diem, a vegades pot agradar, et pot sorprendre i a vegades dius, hosti, que xulo això, està ben pensat. La realitat és aquesta. Nosaltres avui hem anat al Centre de Cultura Contemporània i hem parlat amb la gent que porta aquesta exposició d'aquest festival, perquè també hi haurà xerrades, hi haurà un mini mercadillo, podríem dir, i en la qual us explicaran com funciona això del Drap Art i què és exactament això del Drap Art. Doncs nosaltres hem anat avui, hem parlat amb un artista i amb la gent del Drap Art. Aquesta és una foto que vaig fer allà el dia de la manifestació de la guerra d'Iraq, que va sortir més d'1 milió de persones al carrer paral·lel entre, que va anar des de plaça Espanya fins al port i ple de gent. Vaig sortir a fer unes fotos i això és un transfer fet amb una tela reciclada al darrere, que li he enfortit i li he donat duresa i l'he rodada i després l'he pintada a sobre. Aquesta en concret, després de tenir aquí, com veus que posa la paraula pau, li he seguit de fora, amor, salut, estrelles, i aquí li he dibuixat una altra, perquè jo penso que una obra mai està acabada i sempre és interactiva. L'evolució és la destrucció de la natura. Aquí podem veure una vaca, que jo som de Menorca, aquesta vaca està feta d'allà. Això és la guerra entre Occident i Orient, el Pallars, amb la flor, que és la innocència, la vida, que l'estan obligant a que s'ofegui. Aquí a l'ull de Déu, com tot, i després d'això només quedarà blanc i negre, com no hi posem un pot de remei. I aquesta és molt personal, això són calçotets que vaig emprar jo durant 3 anys i pico, quan ja m'estan que la goma es queia, ja no es podia emprar més. Quan els anaven llançar i vaig fer d'això una... no sé si és una escultura o una pintura, m'és igual, és una peça molt personal, un calçotets meus. El Festival Drap Art és anual i és una mostra de les possibilitats creatives del reciclatge. Drap Art funciona a través d'una convocatòria oberta per als artistes de totes disciplines, que fem una crida a artistes uns mesos abans, i aquest any s'han seleccionat 25 artistes per exposicions, 40 artistes gairebé per al mercat d'art i disseny, 5 espectacles i tenim 4 tallers també, o 6 tallers també. Per la selecció d'obres ens interessa sobretot la qualitat artística. També el tema de la filosofia del reciclatge, si és una obra que encaixa molt bé amb la temàtica del festival, també té més possibilitats, però vaja, que sobretot si és una bona obra, això és decisiu. Cosmo